Hola, hola, amigues i amics, benvinguts un dia més als reptes Jo em quede a casa proposats per Factoria d'Idees i Creacions. El meu nom és Àngels. Abans de començar hem de dir la resposta a l'endevinalla d'ahir. Sí, la resposta eren guants. Moltes gràcies a Santi i Celia per els vostres comentaris. Ara anem a donar pas al repte número 1. El repte número 1, com vosaltres sabeu ja, és una endevinalla. I l'endevinalla d'avui diu així. Pels que porten molta pressa, m'obric, em tanque i done pas. Com que ja he dit qui puc ser, crec que ho endevinaràs. Repetisc. Pels que porten molta pressa, m'obric, em tanque i done pas. Com que ja he dit qui puc ser, crec que ho endevinaràs. Val, vinga, comenceu, penseu que segur que ho endevinareu. Ah, que se m'oblidava. No oblideu deixar els vostres comentaris amb les vostres respostes. Ara anem a donar pas al repte número 2, la manualitat. Avui el que anem a fer són figures amb pasta de sal, val? I què necessitem? El que necessitem avui és sal, figures de sal, farina, un bol per a fer la massa, un got. Jo vaig utilitzar aquest menut perquè vaig a fer pasta de sal per a mi sola, però si vosaltres voleu fer moltes figures podeu utilitzar el got del tamany que vosaltres vulgueu. I aigua, val? Comencem. Per a començar anem a agafar el got i anem a clavar dins del got, plenar el got sencer de sal. I el posem dins del bol. Ara anem a fer el mateix amb la farina, però de farina n'hem necessitat un got i mig. I ara el que anem a fer és posar un poquet d'aigua. Anem a començar ficant-ne molt poquet, però anem afegint poquet a poquet per a veure quan se queda la consistència com si fos una bola de plastilina, val? Ara, amb la pasta de sal feta, podem fer aquelles figures que nosaltres vulguem, val? Anem a començar. I així tindríem les meves figures de sal. No sé si s'ha presa per la llum, jo el que he fet ha sigut una tortuga, un altre Sant Martí, i també he fet un colgant que he ficat un forat en l'inicial meua, la A d'Àngels. Demà ho pintarem. Així, els reptes d'avui. Esperem que compartiu amb nosaltres les vostres manualitats. Adeu, amics i amigues!